Potser penses que una agressió sexual és només una violació, però hi ha moltes formes d'agredir. Algunes ocorren quan et trobes cara a cara amb l'altra persona, d'altres darrere d'una pantalla. Totes fan mal i, sobretot, totes són agressions. Quan et pressionen o et fan sentir culpable per fer alguna cosa sexual que no vols, això és una agressió sexual. Demanar o compartir imatges íntimes sense permís, fer xantatge o pressionar per obtenir-ne més, tot i que sigui a través del mòbil, és una agressió sexual i un delicte. Això és violència sexual digital. Les mirades i els comentaris que incomoden també són violència sexual. No cal tocar per fer mal. El respecte comença pel llenguatge. Compartir imatges íntimes sense permís és una agressió sexual i qui les reenviï també n'és responsable. No és una broma, és violència sexual. Que una persona adulta es faci passar per jove per guanyar confiança i obtenir imatges o favors sexuals, això és grooming i això és violència sexual. Si t'ha passat, no t'ho guardis. Parla amb algú de confiança. Parla amb un amic, amb una amiga, amb un membre del professorat, amb algú de la teva família. I recorda que no estàs sola. Una agressió sexual és tot allò que passa sense el teu consentiment. Dir no és valent. Respectar un no és imprescindible. Respecta. No reenvis. Escolta. No callis. Acompanya. Demana ajuda. No comparteixes. Denuncia. No insisteixes. Actua.